Bé, diguem que he sigut moltes coses, perquè he fet moltes coses al llarg de la meva vida. Entre elles he sigut llibretera durant molts anys i ara, doncs, després d'acabar aquesta primera part, o la part laboral aquesta de llibretera de la meva vida, doncs ha sorgit aquesta necessitat d'escriure, d'alguna manera plasmar en paper un gruix de sensacions, d'impressions que jo tenia. Ha sorgit d'una manera imprevista. El que va passar és que, d'alguna manera, el meu món va canviar del tot. I aquest canvi que es va produir va fer que una afició antiga d'una il·lusió que jo tenia es fes realitat. I vaig començar a escriure fraccions el 2010-2011, es va publicar el 2012, d'una manera com si no me'n donés compte, o sigui, sense pensar que el que estava escrivint jo en aquell moment seria més tard un llibre, no? O sigui, jo estava escrivint realitats, o el que veia jo de la realitat, el que sentia, tal com ho veia, i ho deixava plasmat en un paper. Però eren papers, una llibreta, moltes llibretes al final, que jo podia llançar, podia estripar, podia fer desaparèixer. O podia després rellegir per anar veient l'evolució d'aquella realitat que anava canviant, no? O sigui, que això em donava molta llibertat, em donava com una llibertat expressiva per una part, perquè em quedava amb un paper, i després, doncs, la possibilitat de fer-ne alguna cosa més.